La pregunta del millón, siempre la interrogación. No respondas que sí, porque sí. ¿Y qué podrías tú decir si yo no te voy a oír? No me entiendes y nunca seré lo que esperas de mí. Jamás ya me vas a conocer. Niño y hombre puedo ser. No me uses y apartes de ti. Y di como alguien aprendió lo que nadie le enseñó. No me entienden, no estoy aquí. Seguir siempre así, porque yo tendría que cambiar. Nadie más lo va a intentar y no entienden que sigo aquí. Y tú ves lo que ellos nunca ven. Te daría el 100%. Me conoces y ya no hay temor. Yo mostraría lo que soy. Si tú vienes donde voy, no me alcanzan. Si eres mi amigo mejor. ¿Qué sabrán del mal y el bien? Yo no soy lo que ven. Todo el mundo durmiendo y yo sigo soñando porque sus palabras susurran mentiras que nunca querré. Y yo solo quiero ser real y sentir el mundo igual que los otros, por ellos, por mí, porque yo tendría que cambiar. Nadie más lo va a intentar. Estoy solo y sigo aquí. Solo yo estoy aquí. Sigo aquí. Sigo aquí. Yo voy a ser el Rey León y tú lo vas a ver. Pues si pelo en ese cabezón, un rey no puede ser. No ha habido nadie como yo, tan fuerte y tan veloz. Seré el felino más voraz y así será mi voz. Pues un gato suena más feroz. Oh, yo voy a ser Rey León. Aún te queda mucho por andar, joven amo. Si piensas que... Nadie que me diga Bueno, cuando dije lo que que... debo hacer. Claro, por supuesto, Nadie que pero... me diga ¿No te das cuenta que...? cómo debo ser. ¡Basta ya! Libre para hacer mi ley. Quítate eso de la cabeza. Libre para ser el rey. Es hora de que tú y yo hablemos de verdad. No quiero escuchar a un pajarraco tan vulgar. Si eso llamas monarquía, no hay por qué seguir. Yo me largo lejos de África. Me meto ya a vivir. Total, tampoco tengo vocación. Oh, yo voy a ser Rey León.
figura del pessebre de Joanetes, déu de les matemàtiques, marquès de la il·lusió, príncep de les lletres i les paraules, mag del ritme i la melodia, fill de Can Prat, germà del companyerisme i ambaixador de la diversió. Emperadriu de l'art i la pintura, dama de les preses, princesa de l'alegria i la diversió, senyora del dibuix i les rialles, deessa de la música i del ball i reina de les disfresses. I a continuació us farem una presentació. Estigueu al cas, perquè haureu de saludar les papallones de P3, que acaben la feina en un 3 i no res. Quants anys tens? Jo en tinc 12. Jo en tinc 11. Hem de pensar que aquest any els Reis d'Olor no han pogut venir i els hem tingut que substituir. I sí, seria molt emocionant i ja està. A mi també m'encantaria tornar-ho a fer, però no sé si podrem. I el cicle mitjà, els de tercer. Com vau reaccionar en sentir el vostre nom per ser el rei i la reina del carnaval? Jo vaig quedar bocabadat. No tenia... Vaig quedar immòbil. No sabia què dir. Jo molt contenta, no m'ho esperava, perquè també hi hauria molta gent que ho faria també molt bé i estic molt contenta. A part de la música marxosa, també us agrada la tranquil·la? A mi a la reina ens agrada també la tranquil·la, a part de la marxosa, però ens agrada més la marxosa. Sou nòvios? De moment no, només som companys. L'equip de mestres de cicle inicial expliquen contes de manera genial. A la colla de mestres de cicle mitjà els agrada molt viatjar. Com que jo i en Jafar avui manem, doncs ordenem que avui no hi haurà ni pels alumnes ni pels professors. Without the woman next to I'm hurting. Same feeling I can keep.
Els altres poden continuar ballant aquí. Educació infantil, condicional. Molt contenta, molt orgullosa perquè molts nens s'han presentat, hem tingut l'oportunitat de ser reis, hi ha molta gent que també ho faria superbé i estic molt i molt contenta. Jo també estic molt content i gràcies a tots per triar-me i no sé, és una experiència única. Sí, és molt divertit i sí, em fa molt feliç. M'encantaria ser el rei i reina del Carnaval d'Olot, però no sé si podrà ser. Per mi el més difícil és preguntes, perquè hi ha preguntes que són una mica complicades i molt contenta quan hem arribat per aquí tots els nens amb la passarel·la i m'he passat molt bé. Jo el més difícil crec que ha estat el vestit i com anem disfressats i el que m'agrada més és quan hem sortit tots a ballar. El Carnaval m'agrada perquè ens ho passem molt bé, els reis són molt divertits i jo aquest any m'ho he passat molt bé. Que és molt divertit i més amb aquests reis que han vingut a l'escola. Molt divertida. És molt impressionant, que és un record per tota la vida, crec.